Benvinguts a EUS. Avui, 28 de febrer de 2016, amb 30 equips FLL i més de 120 voluntaris, celebrem la 10a First Lego League Barcelona, la quarta First Lego League Barcelona EUS. Amb tots vosaltres, a big welcome to Òscar! Què tal? Molt bon dia! Benvinguts, bienvenidos, welcome. Gràcies per estar amb nosaltres en aquesta 10a edició de la First Lego League. Veig algunes cares una mica de son. És possible? Sí? Una mica de son? Escolteu, podem ser sincers, eh? Podem ser sincers perquè avui hem hagut de matinar i això de matinar un diumenge doncs costa. Però a banda de cares de son, veig també cares d'il·lusió i de ganes de passar-s'ho bé. I per part nostra ja us podem assegurar que farem tot el possible perquè el dia d'avui sigui un dia inolvidable per tots vosaltres. I és que aquest any, avui, és un dia molt important, és un dia que estem orgullosos i feliços tots els que estem organitzant la First Lego League. Us podeu imaginar per què, no? Sí? Sí, diuen per aquí. Només una noia sap que el motiu de la nostra felicitat? Ei? Sí? Hi ha algú? Doncs sí, és pels 10 anys. Fem 10 anys i per tant estem molt orgullosos de portar 10 anys fomentant les vocacions científiques i tecnològiques entre els joves de casa nostra. I també 10 anys fent que amb el vostre treball, amb la vostra feina per superar els reptes que us plantegem cada any, esteu també adquirint habilitats que seran molt útils pel vostre futur proper, com és el treball en equip, la superació, el no defallir quan hi ha problemes i estar sempre endavant i tirar endavant sempre amb l'ajuda dels companys i companyes. I és que això de la First Lego League, perquè us feu una idea, és una cosa molt gran, molt gran. Mireu, el torneig, la First Lego League Barcelona EUS, que estem celebrant avui, s'està celebrant també de manera paral·lela a més de 80 països de tot el món. Més de 80 països de tot el món hi participen més de 230.000 estudiants com vosaltres d'arreu del planeta. I en aquests 10 anys, la First Lego League de casa nostra ha aconseguit posicionar-se com el tercer país amb més nombre d'equips de tot el món. Només ens supera la Xina i Estats Units. Mireu, si algú es pot comparar amb la Xina i els Estats Units, som nosaltres. És la First Lego League de casa nostra. Ja veieu que això pinta molt bé. A més, som el tercer país en nombre d'equips, però el primer en el ràtio equips per nombre d'habitants. Així que ja veieu que la First Lego League de casa nostra, 10 anys, però encara té molta força per continuar endavant. Bé, esteu nerviosos? Una mica de nervis, no? Ja us puc dir que si esteu nerviosos ja us podeu expulsar els nervis perquè avui no necessitem nervis. Ens consta que heu estat treballant moltíssim, sobretot aquests últims dies i últimes setmanes, programant el robot perquè funcioni, fent els deures, preparant el projecte científic, pensant idees innovadores per assolir el repte que us plantegem aquest any. Ho sabem que heu estat treballant moltíssim i per tant això provoca nervis. Però el dia d'avui és un dia per celebrar-ho. És un dia per estar contents i feliços, perquè també heu de valorar tot el que heu après. Us heu plantejat tot el que heu après? En sou conscients? A més d'aprendre sobre el repte d'aquest any, sobretot i més important, heu après a treballar en equip, a aprendre dels companys, a afrontar-vos a un repte de manera col·lectiva i, per tant, el que dèiem abans, a no defallir quan hi ha problemes. I això per nosaltres és un dels temes, un dels aspectes més importants d'aquesta First Lego League. Bé, i com és possible tota aquesta gran moguda de la First Lego League? Doncs, en primer lloc, gràcies a vosaltres, lògicament, gràcies als entrenadors també, que tenen un paper importantíssim, a les escoles, als mestres, als pares i les mares, i també, i demano un fort aplaudiment, pel motor de tota aquesta moguda, el motor de la First Lego League, la Fundació Scientia, i també a totes les empreses i entitats que han col·laborat en l'organització d'aquest event. El nostre anfitrió, a l'EUS, fort aplaudiment per l'EUS que ens acull aquest matí. 4 anys organitzant la First Lego League de Barcelona. Gràcies també a Urbacer, el nostre col·laborador, i també a Lego Education Robotics, Engineering by Doing, Caixa d'Enginyers, BCN Press, KUKA i EDB. Gràcies. Un aplaudiment per ells, els nostres patrocinadors. Bé, i un dia com avui no tindria cap tipus de sentit i, de fet, no podríem celebrar-ho sense els jutges. Els jutges tenen un paper importantíssim perquè ells són els encarregats de valorar els vostres projectes. Per tant, els jutges, sisplau,
el màxim respecte, els hem de tenir el màxim respecte durant el dia d'avui. Tenim jutges i també necessitem àrbitres. També tenen un paper molt important i que sapigueu que els àrbitres, les seves decisions són inapel·lables. Per tant, què us sembla si tant els jutges com els àrbitres els hi fem un aplaudiment per mostrar el nostre respecte al paper important i complicat que tenen jutges i àrbitres. I si hem fet un aplaudiment als jutges i àrbitres, sí que us demano un esforç important per agrair la gran feina que porten fent ja molts dies els més de 120 voluntaris durant tot aquest cap de setmana, un fort aplaudiment per ells. Els voluntaris que estan amb un somriure d'orella a orella, vestits de taronja, durant tot el dia us estaran ajudant, estaran al vostre costat perquè la First Lego League del dia d'avui funcioni que funcioni correctament, que és el que ha de funcionar. Mireu, tot això comença puntualment a les 9:15. A les 9:15 és molt important, per tant, que compliu amb el programa i que sigueu puntuals. Avui som moltíssima gent, som 30 equips, moltíssima gent aquí entre famílies, voluntaris, treballadors. Per tant, us demano, sisplau, puntualitat, perquè si no la cosa no funcionarà. Heu d'estar tot l'equip 5 minuts abans del lloc on us toca, del lloc i l'hora on us toca, sisplau, per complir amb els horaris i que això funcioni correctament. A més, ja sabeu que si l'equip no està al lloc que toca en el moment que toca, perdrà la seva oportunitat i és una llàstima haver estat preparant-vos durant tot aquest temps per perdre l'oportunitat de competir o de presentar el projecte científic, per exemple. D'acord? I llavors us explico molt breument el repte d'aquest any, perquè coneixeu el repte d'aquest any, oi? Com es diu el repte d'aquest any? Heu fet els deures, perfecte. Doncs ja en tenim ganes de conèixer les solucions que proposeu innovadores i creatives per la gestió dels residus. Llavors, us explico, el projecte científic i els valors de la First Lego League es desenvoluparan a les sales de presentació que veureu al programa, podreu consultar on us toca les sales de presentacions. I el joc del robot tindrà lloc aquí, en aquestes taules d'aquí de l'auditori. Aquí estarem durant tot el matí amb els equips competint i intentant superar les missions amb els vostres robots, que ja tenim ganes també de veure si funcionen bé i quines missions realitzareu. Ja veieu, per tant, que la First Lego League és molt més que una competició de robots. Per tant, tal com diu la normativa de la First Lego League, que segur que coneixeu, qui hagi vingut aquí a competir, a guanyar una competició de robots, de robòtica, està en el lloc equivocat. La First Lego League és molt més que una competició de robots. Això sí, no cal que patiu, perquè el que sí que tenim són premis, perquè potser no repartirem tants premis com aquesta nit repartiran els Oscars de Hollywood, potser no tants, però tenim uns quants. Mireu, tenim un primer, segon i tercer premi al guanyador. Aquests 3 equips s'aniran directament a la final de la First Lego League Espanya, que aquest any tindrà lloc el 12 i 13 de març a Girona. Aquest any la tenim a prop, aquí a Girona. Per tant, primer i segon, tercer premi directament a la final. Però a més, repartirem 13 premis més. I 2 detalls importants que segur que coneixeu, però que els recordarem. Tingueu present que l'equip que obtingui la màxima puntuació aquí, al joc del robot, no significa que guanyi la First Lego League Barcelona EUS. Molt important. Ja ho hem dit, la First Lego League es composa de molt més, el repte és important i per tant té molt més en compte altres coses que no només la puntuació del joc del robot. I sapigueu també que cap equip pot obtenir més d'un premi excepte el premi al comportament del robot. Bé, i volem que aquesta festa, el dia d'avui, també es visqui a les xarxes socials. Per tant, jo us demano que segur, que com que sou amants de la robòtica, de la tecnologia, segur que tots porteu un mòbil, oi que sí? Porteu un mòbil, a més un smartphone. Sí, ja els veiem per aquí, que els saludeu. També els pares, mares, que tindreu tot el matí per estar aquí donant suport als vostres fills i familiars, doncs també us demano que participeu d'aquesta festa, que participeu de la First Lego League, pujant les vostres fotografies, comentaris, vídeos a les xarxes socials. I us demanem que ho fem amb aquest hashtag que veieu en aquestes pantalles, FLLBCNEUS, FLLBCNEUS. També té un compte amb posant la roba, tindreu aquest compte al perfil tant de Twitter com d'Instagram i amb aquest hashtag, sisplau, podeu penjar tota la informació, tots els comentaris, tot el seguiment d'aquesta First Lego League. I jo us proposo una cosa per començar a estrenar el dia d'avui també a les xarxes socials, que és fer un gran selfie massiu, un selfie en el que sortim tots. Què us sembla? Bé?
Aviam si ens poden engegar la llum de l'auditori, així us veig millor, ara m'agrada molt més. Veig les cares i efectivament veig cares de son, ara ens anirem despertant tots. Doncs jo us proposo fer un gran selfie, per això tinc aquí una càmera. Aquí la tinc, bé, molt bé, això és el que vull. Ara us demano que tots saludem perquè aquesta foto és la que veurà tothom i tothom ha de ser conscient que avui ens ho passarem bé, que avui som molta gent que venim amb moltes ganes de fer robòtica educativa i d'aprendre també de les vostres solucions. Per tant, tots a saludar la càmera. Atenció que la programem. Un momentet, que la programem que funcioni correctament. La tenim. Perfecte. Atenció que comptarem enrere, però com a nosaltres ens agrada fer, que és en comptes de dir 3, 2, 1, direm First Lego League, sí? Preparats? First Lego League! Un aplaudiment, que la tenim, un aplaudiment! D'aquí una estoneta aquesta foto la veureu a les xarxes socials, lògicament, Twitter, Instagram, allà estarà la fotografia. Aquest selfie en el que tots vosaltres sou protagonistes, perquè hem repassat i tenim programa, tenim jutges, tenim àrbitres, tenim voluntaris, fonamental, però ens falteu vosaltres, els protagonistes, els equips que heu vingut avui a competir en aquesta First Lego League Barcelona EUS, que avui ens acompanyen els equips de la Marbella First Lego League, ET2, Entity, Montserratic, Robonova, Nictobot, la Team Play Academy, Bergantins, Marrecs de Vilassar, Masterpiece, Nazaret Àrea 7, Roboticarcs, Anonymous Sec, Jalego, Padua Team, Cybernetics, Olitech, Fast and Curious, GBA Mustangs, Robotea, Full HD, EcoSoap, American School of Madrid, Team Shure, Hadrich Squad, Mindstorm, Super Z i Corps Hackers. Gràcies a tots. Gràcies, benvinguts. Avui, per cert, avui ens acompanyen equips de Madrid i també del Marroc. Per tant, bienvenidos, welcome, assalamu alaikum. No sé si ho he dit bé. Gràcies. Bienvenidos a todos, benvinguts a la First Lego League més important i més gran, la que és un referent a Barcelona, la First Lego League de l'EUS. Bé, equips, nois, noies, abans de començar jo ja us dic una declaració que vull fer pública, que és que sou uns cracs. Sou uns cracs de la ciència i la tecnologia i avui ho demostrareu. Avui ho demostrareu perquè ja tenim ganes de veure les vostres solucions innovadores per fer d'aquest món un lloc més sostenible i també, per tant, més còmode per viure. Pares, mares, familiars, no perdeu de vista aquests nois, no perdeu de vista perquè ja són un referent d'acompanyarisme, de bon rotllo de treball en equip i, per tant, de superar reptes plantejats per la nostra societat i pel nostre planeta. Estem a punt de començar, per tant, tothom a les seves posicions, gaudiu del dia, sobretot gaudiu, que és el més important. Benvinguts a Barcelona, benvinguts a la First Lego League, la 10ª First Lego League Barcelona EUS. Comencem a les 9:15. Fins ara, First Lego League!